La companyia Vodafone deixa sense internet els clients de la ciutat de Berga després que s'hagi produït una avaria a la xarxa que dona cobertura a la ciutat. L'empresa no sap les causes de l'avaria, però ja ha informat que els seus tècnics estan treballant per solucionar-ho abans de la nit. La manca de servei no afecta les línies telefòniques, fixa i mòbil, només causa problemes de connexió a la xarxa internet.